Sí, jo crec que més el segon, i més veient-les jugar. És a dir, jo crec que hi ha altres equips que ens generen més dubtes, inclús guanyant, que elles perdent. A mi, dintre del grup d'equips que no és els 4 primers, per dir-ho d'una manera, per mi són dels equips que més bé està jugant amb Estudiantes, IDK, jo crec que inclús Ferrol està jugant molt, molt, molt bé. Evidentment, aquests equips, per una qüestió de plantilla, igual que nosaltres, tenen aquests alts i baixos que possiblement és més difícil que es donin a Avenida, Girona o Saragossa o València. No? Però a mi m'agrada molt la proposta de joc, que és moure molt la pilota, compartir la pilota, aprofitar molt les fortaleses que tenen en el joc interior i en el joc exterior. Jo crec que estan fent un molt bon bàsquet i darrere l'altre dia llegia, no? Que és dels equips que comporten més desig dintre de pista. No? O sigui, les jugadores estan molt compromeses. Un equip a tenir molt en compte a la nostra lliga, o a la que ha de ser la nostra lliga de bon principi. Segurament el que hem dit al final són equips que acabaran canviant i hem d'intentar seguir creixent per trobar eines per donar-los a les jugadores perquè puguin castigar aquestes situacions, perquè si no és moure la pilota per fora sense cap intenció. Hem d'intentar seguir créixer, no? Sapiguem que tenim un planter jove, que necessiten créixer en lectures de joc, no? I després no perdre la nostra identitat, és a dir, a poc hem de seguir creixent. Evidentment, comptar amb 10 jugadores, no amb 8 o amb 9, ens faria ser el que volem ser, no només davant, sinó darrere, és a dir, molt més agressives, pujar les línies. Necessitem, a veure després d'aquest peron, si som capaços de reforçar l'equip o d'incorporar les jugadores que estan lesionades per intentar ser tenir una rotació més àmplia i ser més nosaltres. I nosaltres estem mirant el mercat, això no ho neguem, perquè crec que és la nostra obligació i crec que el club ho fa. Una altra cosa és que el que diem no som Avenida. I això què vol dir? Que és molt més difícil perquè el marge que tenim és menor, no? I ara mateix estem en una baixa que és no indefinida, però que com a mínim serà 2 mesos i mig, 3 mesos, que és de la Montse, i tenim dins un problema, no? I sempre hem de tenir aquesta intenció de mirar mercat, d'estar atents per si hi ha alguna jugadora que ens pot ajudar a seguir creixent, no? I això no ho neguem, ja portem un mes i és així, mirant el mercat i en aquest sentit tant el Pep com l'Aleix, que porten la direcció tècnica, estan fent molt bona feina dintre de les nostres possibilitats. És un molt bon anàlisi, no? Aquesta és la situació i és la que més preocupa a nivell de l'atac. És evident, a nivell defensiu tenir més rotacions per poder ser més intenses i pujar les línies molt més. A nivell d'atac, intentar comprendre que fer un joc ràpid no implica perdre 20 pilotes per partit i no perdre-les en posicions molt determinades. És a dir, si les dues bases perden un número important d'aquestes pilotes, tenim un problema, no? Jo crec que la solució, al meu parer, no és intentar ser o jugar d'una altra manera. És intentar passar vídeo, intentar donar més claus de què passa en aquesta situació o què pot passar, quines línies de passe tens obertes, quines no, on pots arriscar o no pots arriscar, però tenim un perfil de jugadores que ja comporta un risc en aquest sentit. M'explico? És a dir, no tenim a Mariona Ortiz, no tenim a jugadores que juguen a un altre ritme, que controlen molt més el joc, o Cristina Oviña, etc. Nosaltres jo crec que hem d'intentar trobar aquest equilibri, reduir les pèrdues, i l'única manera amb un planter jove és tenir paciència, donar-los claus. Ahir mateix, perquè ho demanava la jugadora, la Elis Remet em demanava els talls d'ella per intentar, i això és molt bo, no? Com a equip. I en aquesta línia estem. Però el que crec que no pot ser és renunciar al que volem ser.